darrere meu s'està disputant la gran final femenina entre el Sant Gabriel i el Tècnic Futbol Salou. Voleu veure com va acabar la final? Mireu! Soc amb la Patri i el David, els entrenadors del Tècnic Futbol Salou. Primer de tot, enhorabona per aquesta victòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El partit ha estat un partit complicat i és que heu aconseguit la victòria a penals. Expliquem-me una mica què els heu dit al descans, com heu plantejat el partit contra el Sant Gabriel. Bueno, al final nosaltres venim d'una molt bona temporada on també teníem el Sant Gabriel a la Lliga, llavors ja els coneixíem, tot i que ens han canviat coses, però quan ja coneixes massa un equip, al final almenys hem aconseguit aguantar, crec que les hem tingut, elles també, i els penaltis doncs els vam preparar, sí, vam preparar perquè ja hem tingut altres experiències i avui no l'anàvem a perdonar si venia. Què els heu dit a les noies abans dels penals? Perquè és un moment una mica delicat, són petites, es posen nervioses... Que realment no teníem res a perdre, que disfrutessin i que fessin el que poguessin, que si guanyàvem, guanyàvem. I què significa aquesta victòria per vosaltres? Sou campions de la fase catalana de la Danone Nations Cup. Bueno, per nosaltres és tot un orgull, però crec que és més per elles, que s'han guanyat dia rere dia i sobretot això crec que ens dona un prestigi com a club, que acabem de començar el futbol femení i això ens farà créixer de ben segur. I ara preparar la fase nacional, no? Sí, ara és el que ja... Bueno, encara hi ha un partit de la complementària, que és contra el Sant Gabriel, i després ja segurament ens centraran sobretot a preparar-ho. D'acord, doncs moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres. ¡Campeonas! ¡Oe, oe! ¡Campeonas! ¡Campeonas! ¡Oe, oe, oe! Estic amb les jugadores del Tècnic Futbol Salou que s'acaben de proclamar guanyadores d'aquesta final catalana. Què ha significat això per vosaltres? Enhorabona! Gràcies. Un repte que nosaltres volíem i que l'hem aconseguit. A més, heu guanyat els penals, que és molt difícil, és complicat. Estàu nervioses? Bastant. Estàu nervioses o no estàu nervioses? Jo crec que una mica sí. Sí. I m'han dit els vostres entrenadors que havíeu preparat els penals. Per si un cas, expliquem una miqueta això. Sí, sí, ho havíem preparat perquè, cada dia després de l'entreno fem penals, faltes, i qui xuti millor, doncs, i les vol xutar sense nerviositat, doncs les xuta i s'alegra del que fa. Us esperàveu ser guanyadores o ho veieu molt complicat? Perquè Ho veiem molt difícil. és que ser guanyadores de la Danone no és fàcil, eh? Perquè el segon partit ho tenim difícil perquè el Fontsanta amb un empat ja... Amb el tercer, doncs és Amb el tercer. el vam guanyar una vegada, però va ser molt difícil com el primer partit com el segon. I jo crec que ho hem fet molt bé amb tots els partits i cada vegada ens hem anat esforçant més amb tots els sentits. I ara, la final nacional, que ja encara és més difícil. Com l'afronteu, com la preparareu? Pues intentarem preparar els entrenaments, una mica les posicions i com defendre i pues, des d'aquell moment endavant. Què us sembla si per acabar aquesta petita entrevista cantem totes l'himne o fem un crit de guerra del Tècnic Futbol Salou? Sí? Un crit? Vinga, aquí mateix, el fem, vinga. Vinga. 3, 2, que som un equip! Molt bé.
Les noies del Tecnifutbol Salou han aconseguit guanyar el Sant Gabriel i se'n van cap a València a disputar la fase nacional de la Danone Nations Cup.